I el Centre d'Art Valencià Bombas Gens presenta avui l'exposició Remains de l'artista hindú Sheela Gowda. La primera mostra individual de l'artista a València ens permet descobrir més de 20 anys de la seva producció. A través d'instal·lacions, escultures i collats ens endinsen en la proposta poètica i política de l'artista, que utilitza materials sorprenents, com ara excrements de vaca, cabells humans o agulles. Una de les peces de l'exposició, per exemple, està feta amb 10 quilòmetres de cabell humà. La seva obra es pot descobrir a Bombas Gens fins a l'1 de març. These materials are actually used in daily life. They are things that are not exotic. And so I try to bring them into the art field, but I have a different reading of why I choose them and what they represent for me and to the audience. Lo importante en su trabajo es que, en su caso, digamos, esa ir hacia la abstracción no es algo que está en el mundo de las ideas, como la abstracción clásica, sino que tiene que ver con, retiene un poco retiene lo humano, lo vivido, ¿no?